Els ajuntaments de Llíria, l'Eliana i la Pobla s'han reunit esta setmana després de l'acord per al transport de persones amb discapacitat. Tots tres consistoris han contractat de manera conjunta l'empresa que es farà càrrec del trasllat en autobús dels escolars que van des d'algun d'estos municipis als centres especials de Paterna i Llíria. S'aprofita el viatge per traslladar tots els alumnes i s'abaratixen els costos. Tots tres pobles es faran càrrec del pagament del vehicle adaptat per a persones amb discapacitat tant física com psíquica en funció de les places que utilitzen, 3 en el cas de la Pobla i Llíria i 5 en l'Eliana. El conveni que ara firmen els tres pobles ja es posa en marxa fa molts anys. Ara els ajuntaments troben encara més necessari acords per estalviar. Hem volgut unificar els esforços, primer perquè estiguin ben atesos i després per estalviar despesa econòmica. Jo crec que juntar les dues accions, l'acció positiva de cara als nostres veïns i una acció econòmica en els moments que vivim, denota la sensibilitat que jo crec de tots els tres ajuntaments per fer més coses amb menys diners. La unión hace la fuerza. Entonces, hem estat parlant, no ara, sinó ja portem un cert temps, per què no mancomunem alguns servicis que estem obligats o s'han compromès a prestar-los. I precisament, a part de lo que se fa des de la mancomunitat, això ha sigut tres coses, que són tres pobles que tenien la mateixa problemàtica, s'han unit per aconseguir els millors resultats possibles. En la línia que tenim tots els ajuntaments per necessitat i a més per optimitzar recursos, anem a seguir en aquesta línia de treballar junts per intentar seguir apostant per els veïns, en aquest cas en el tema de discapacitat seguim apostant per la discapacitat, els ajuntaments, intentant minimitzar els costes el màxim possible perquè la situació així no comporta. L'acord estarà en vigor fins a final de curs, però segurament no serà l'últim. Els tres alcaldes han mostrat bona disposició a compartir la contractació de servicis i el treball conjunt per estalviar.